Acabem de sortir d'un dels estius més calorosos de la història, amb diferents onades de calor que han provocat diferents incendis en tot el territori. I no hem de deixar de prestar atenció, perquè la tardor també pot portar tempestes elèctriques i provocar algun que altre incendi. Per això hi ha que posar certes mesures per previndre-los i Alberic és una de les poblacions que vol posar aquestes mesures. Per a parlar-nos de l'objectiu de la implantació d'uns aspersors especials a la muntanyeta, tenim amb nosaltres a Antonio Carratalà, és l'alcalde d'Alberic. Primer que res, bon dia, alcalde. Hola, bon dia. La visita a Torrent, una població que també té instal·lat aquest sistema, ha servit per a posar en marxa tal volta el projecte de la instal·lació d'aquests aspersors en la població? Sí, efectivament. A més, és un objectiu que des de fa temps estem perseguint. Tots coneguem la sensibilitat i l'amor que tinguem al nostre poble a aquest espai tan especial. I penso que un dels nostres reptes i un dels nostres principals objectius té que ser l'absoluta protecció d'aquest paratge i penso que una de les majors reptes té que ser protegir-lo dels incendis i per això aquest sistema que ja està implantat en Torrent el visitarem i pensem que és una cosa que es pot ajustar moltíssim a la realitat i a la necessitat del nostre poble i la veritat hem començat a treballar en aquest sentit i tinc molta il·lusió que en els propers mesos pot ser una realitat i que anem a treballar per a dur a terme aquest projecte tan ambiciós. Breument, en què consistiria aquest sistema d'aspersors que tinc entès que és de 50 i pico metres d'alçada, no? Sí, efectivament. Per un costat, primer seria instal·lar una red de sensors dins del paratge, sensors tant de temperatura, humitat com CO2, i aquests sensors servirien perquè un sistema automàtic pugui detectar quan hi hagi un risc molt elevat d'incendi o bé que hi hagi ja un incendi. I a través d'això, primer s'instal·la aquest sistema de sensors i després s'instal·la, lògicament, un gran depòsit d'aigua connectat a uns aspersors que tindran una alçada que encara està per definir i en cas de dies que faci molta calor o que se complisquen aquestes circumstàncies de unes condicions d'humitat, unes condicions de calor, etcètera, concretes, o que n'hi hagi un possible conat d'incendi, el sistema automàticament se connecta. Doncs un objectiu que, com bé diu, alcalde, pot estar en marxa, pot posar en marxa en qüestió de mesos. Elaborar un projecte, permisos i endavant, no? Efectivament, això és el nostre objectiu i ojalà durant el 2024 pugui ser una realitat. Alcalde, feia tan sols uns instants ens parlava de la part patrimonial i la importància per a la població d'aquesta muntanyeta. Dubte que n'hi hagi algú de la comarca que no la conega, però què fa especial a la muntanyeta? Són tantes i tantes coses que podríem ficar en valor per a parlar de la importància que té al nostre poble, però, per exemple, a nivell patrimonial tinguem un dels edificis més importants del nostre poble, com és l'ermita. Després, a nivell d'oci, s'ha convertit en el nostre centre neuràlgic, tinguem zones infantils, i, a més, vull remarcar una cosa, que des que tancarem el tràfic, tot este paratge s'ha convertit en el lloc de reunió de famílies, en els seus xiquets i un lloc d'esparciment. També n'hi ha que assenyalar que el nostre dia més important, el nostre dia més emblemàtic per Alberic, com és el Diumenge de Rams, gira al voltant de la muntanyeta i al voltant de l'ermita, en la famosa festa en el concurs de l'Ansisam, la baixada dels Sants, que és de la muntanyeta. Després, també a nivell esportiu, tinguem el nostre poliesportiu, la muntanyeta, el camp de futbol de Vicente Aliaga, el Jardí de l'Amor, també
tota la zona de totes les eres, el jardí de Chuano, és tantes coses per a poder definir i poder valorar la nostra muntanyeta. I també, com no, a nivell històric, també tinguem el Polvorí, que era, va servir com a depòsit d'armes en la Guerra Civil, i és algo també, i és un dels nostres objectius també de ficar en valor, i que la nostra gent, i sobretot els més xocotets, coneixen una part de la història del nostre poble. O sigui, la muntanyeta podríem dir que és pràcticament el pulmó del nostre poble, és el lloc d'esparciment i de respiració dels alberiquens, i és algo per a nosaltres que és intocable. Intocable, i que bueno, pues el llegat ha passat de generació rere generació, perquè, a veure, hem de confessar que com a veïna de la Ribera, des de xiqueta també he sigut visitadora amb la família, després amb els amics, i de la muntanyeta, i que és més gran de lo que pareix, i que hi ha que adentrar-se, no?, i entrar a visitar-la, perquè té exemplars únics, i també, com no, se celebren molts esdeveniments. Estava parlant vostè del Diumenge de Rams. Mm-hmm. I no només es celebra el Diumenge de Rams en la Fira de l'Encisam, sinó que n'hi ha una fira d'atraccions i de paradetes increïble que convida també a l'activitat familiar. Sí, a més, precisament crida molt l'atenció, perquè el Diumenge de Rams congreguem més fira que en la pròpia fira del poble, que és la festa major del poble, que és Sant Joan i Sant Pere, i en canvi el Diumenge de Rams, que és per a un cap de setmana, se congrega més parades i més activitat de la importància que ha agarrat aquest dia. Per tant, la muntanyeta és per a nosaltres el més especial del poble, i per això major valor li vulguem donar, i a la vegada major protecció, per a que les generacions futures valoren la importància que té i també siguin capaços de conservar-lo. Per a fer-vos un detall, jo els dies que tinc un dia d'estrès, que estic més nerviós, jo vinc a passejar o a córrer per la muntanyeta, i és una manera de superar aquests moments, i crec que això ho fem la majoria de gent d'Alberic. Ens serveix com a manera d'eixir d'aquests moments d'estrès i tal, vindre a la muntanyeta, a pegar un passeig per tot el paratge, per adentrar-te entre els camins i així anar a respirar aire pur. Doncs ja ho han escoltat. Si volen conèixer més a fons la muntanyeta d'Alberic i passejar, respirar i trobar un hueque de pau, no dubten en visitar-la.